Hola, avui ens hem desplaçat fins a la Rambla, al Poble Nou, per veure la primera mostra d'artesania del districte Sant Martí. No és així, José? Sí, hola, bon dia. Un indret immillorable, no?, per acollir aquesta primera mostra. La veritat és que sí, molt bé, molt bé. Com sorgeix aquesta iniciativa? Bé, aquesta iniciativa sorgeix de part d'un company nostre, un artesà d'aquí del barri, que es diu Xema, i després també amb la col·laboració del districte, no? Quant de temps fa d'això, més o menys? Més o menys, aproximadament un any. Que és precisament també quan es constitueix l'associació d'artesans, no és així? Exacte, sí, sí, sí. I quants artesans es podem veure en aquesta mostra? Ara aquesta setmana n'hi ha 12 artesans, amb 12 casetes, i segurament s'apuntaran més. I quin tipus d'artesania podem trobar? Bé, podem trobar des de roba, roba infantil, joieria, maquetes, després pintura també i escultura. I precisament aquí darrere tenim la teva caseta. Ensenya'ns una mica què és el que tu fas. Bé, jo sóc pintor i em dedico a fer pintura amb collage, amb spray, sobretot amb tècnica acrílica també. I bé, això és el que... I aquest quadre que tenim aquí, per exemple, com està fet aquest que veiem? Sí, aquest és... està fet amb collage, amb revistes antigues que jo he trobat pel carrer i després també amb una fixació a l'spray. Amb una plantilla, no? Sí, la silueta aquesta seria una, és el que diem, és l'esprai, no? Sí, i sempre amb una proposta així potent, no? A nivell eròtic, a nivell un missatge, vaja. I fins quan té la gent per veure aquesta, quant de temps ja estarà aquesta exposició, sí, aquesta mostra? Sí, estarem tot el mes d'octubre fins a començaments de novembre. Vale, doncs ara nosaltres anem a parlar amb la gent, aviam què li sembla aquesta mostra d'artesania. Què li semblen aquests collarets? Molt macos, però no sé si estan fets a mà o estan fets... Sí, està tot fet a mà per mi, o sigui, jo sóc artesana del gremi tèxtil i això pues, està fet en una cadeneta, en una llana que és de restos de sari de la Índia i llavors pues, li fico peces d'os i està tot pues, fet en les mans, o sigui, hi ha un botó aquí també... en nusos, o sigui, no uso cap herramienta. Quina és la maqueta que més li agrada d'aquí? Totes, però sobretot pues, el que ens representa totes aquestes xumaneies, que tot és d'aquí del barri, jo he nascut aquí i pues, m'agrada molt i disfruto molt mirant-les. Què li sembla aquesta mostra que s'ha organitzat aquí a la Rambla? Estupendo, el que passava jo que seria només per dos o tres dies, però diu que estaran tot el mes, pues, molt bé, llàstima que no s'hi quedin sempre, perquè els que sortim a passejar pues, disfrutem tot això. Una manera agradable de fer un passeig per la Rambla. Ah, això mateix, sí, m'ha encantat de veure-ho, sí. Ho trobo maco, divertit. Una bona idea. Explica'ns com estàs fent aquest mar de fotos. Bueno, esta es la técnica de la cáscara del huevo, pegada, previamente pintada y adherida a la superficie, que puede ser caja de madera, puede ser marco de fotos. Bueno, y se pueden usar diferentes las cáscaras de huevo de todo tipo. Codorniz, avestruz o gallina. Y queda muy bonito porque queda como un mosaico. Moltes gràcies, Norma. I nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des del Poble Nou, un barri que conserva aquesta essència a la Barcelona antiga. I n'és una mostra, precisament, aquesta fira d'artesans que s'està celebrant aquests dies.